Hola, genteta guapa! Són les 8:30 i acabé d'arribar a ma casa. Que avui no he dormit en caseta i vos vaig salvar pues, un dissabte en mi. He estat editant un vídeo perquè fa unes setmanes vam estar gravant un videoclip per Madrid amb una cantant i un cantant bastant coneguts que jo pensava que el videoclip ja s'anava a publicar i per tant vos podia publicar el vídeo del making of. Què passa? Que no s'ha publicat, no sé quan se publica i per tant cada setmana, doncs si no s'ha publicat la cançó me toca canviar el vídeo perquè no puc fer cap spoiler fins que no es publiqui. Així que res, he tingut que editar un vídeo que no tenia editat perquè avui és dissabte, el dia que estic gravant això, i demà és quan se publica el vídeo. Llavors s'anava a publicar l'altre i no se pot publicar. Així que nada, però ja està editat, programat per a que demà tingueu vídeo i a veure si l'altre ja tindreu el vídeo del que vos estic parlant o tindreu aquest que hauré d'editar per no publicar eixe. Un lío. I bueno, i ara me'n vaig a dormir un poquet perquè tinc una son que me morc. Avui vull estudiar bastant perquè la setmana que ve tinc ja els exàmens de dansa, però necessito descansar per a que em rente bastant estudiar. Així que vaig a dormir un poquito. Nos vamos al gym. No vaig a gravar res perquè no tinc bateria. Em vaig a deixar així. Genteta, acabé de tornar del gym. Menuda locura. Li dic a l'entrenador, per favor, me pots dir com puc canviar la rutina perquè últimament estic entrenant quasi més de 4 hores en dansa i claro, jo arribo així i arribo morta i no me da la vida ni tinc hores per a fer l'entrenament de 2 hores i mitja. Tío, ¿esto qué es? ¿Qué estic fent? Bueno, la qüestió que me diu, no te preocupes, vamos a juntar ejercicios. Quan m'ha dit a juntar, jo pensava que era que me llevaría alguno, per exemple, me diu, ¿ves estos 3 que son de hombro? Y le dic, sí. Y me diu, pues los vamos a agrupar. Y yo dic, ay, que bé, me voy a fijar un ejercicio en vega de 3. Me diu, pues haces los 3 y descansas solo una vez. Y lo vuelves a hacer los 3 y descansas. O sea, m'ha llevat els descansos en vega de ejercicios. I nada, m'ha dit, així ja veràs que ganes 20-30 minutos. Sí, els he guanyat, però he acabat mortíssima. O sigui, l'entrenament més dur que he fet. Però bueno. Menjar pasta sempre me va fatal. Però bueno, manzanilla i no sé si vaig editar, estudiar o lo que m'avellisca. Sabia, però és que sabia que m'anava a passar, tio. M'he ficat a editar i se m'ha oblidat que havia fet la infusió. És que soy tonta, tio.